Moltes coses, Manel, preparades avui en els esports. Com dèiem abans, no parlarem de futbol, però sí parlarem, per exemple, de bàsquet. Avui no toca parlar de futbol. Avui començarem parlant, per exemple, per bàsquet i femení. El Sollo Bondi ha superat un mal inici de temporada de la millor manera. L'equip de Jorge Méndez ja suma 4 victòries consecutives. El Sollo no perd des del dia 29 d'octubre, quan va caure a Vigo. Des d'aleshores, un darrere l'altre, han anat caient equips com en Gran Canària, Puigdenvalls, Olesa i dissabte passat l'Obenasa de Navarra. Justament en aquest darrer partit hi va haver una gran protagonista. Paula Ferrari va anotar 30 punts i va repartir 9 assistències. Ha estat designada millor jugadora de la jornada en Lliga Femenina amb 37 de valoració. Avui hem compartit una estona amb la jugadora de Paraguai, una atleta plenament identificada amb Solla i el Marià. L'escorta de Sollo Bondi té motius per somriure. La seva adaptació amb l'equip i el poble de Sollo és total i això també es nota a la pista. 30 punts en 40 minuts no és a l'abast de qualsevol jugadora. Creo que es un premio, pero sobre todo el premio al trabajo de equipo y al trabajo que venimos haciendo cada día. Obviamente las 4 victorias consecutivas hace que estemos todos a tope, o sea, el equipo está espectacular. Davant l'Obenasa Navarra, Paula Ferrari va fer honor al seu llinatge i convertir 5 triples de 6 llançaments. L'equip ho necessita després de sofrir en els primers partits de Lliga. El calendario era horrible. Nos tocaron los primeros 3 partidos, equipos que están ahora primero, segundo y tercero de la tabla, así que era normal perder, pero bueno, duele perder 4 partidos seguidos como nos pasó. Pero ahora venimos ganando 4 y estamos ya a 2 victorias del cuarto. Paola ha estat la millor jugadora de la Superliga aquesta jornada, però la seva companya, Shai Murphy, és la millor de la Lliga fins al moment. Estoy muy feliz para mi campeonato porque trabajando mucho cada año y ahora es tiempo. Amb aquests dos arguments, el Solla té motius per estar tranquil.